feedback experience es basa en endollar moltes màquines diferents, ja sigui d'àudio com de vídeo, i entrecreuar-les. Creuar la senyal de vídeo per àudio, creuar la senyal d'àudio per vídeo. De gent que se dedica a la creació audiovisual. És una comunitat oberta, estem oberts a la participació de tot el món que li interessen els temes de l'audiovisual o de la creativitat i noves tecnologies. Tenim una web que és www.telenoika.net i allà anem penjant coses relacionades amb aquest món. Thank you.